Hola, bona tarda. A continuació els oferim l'obra Nit de Reis de William Shakespeare en versió original i traduïda simultàniament a Catalunya Ràdio en les següents freqüències. A les comarques del Montsià i el Baix Ebre, el 88.4. A les comarques de Terra Alta, la Ribera d'Ebre, el Priorat, el Baix Camp, l'Alt Camp, el Tarragonès, el Baix Penedès i la Conca de Barberà, el 100.4. A les comarques del Segrià, les Garrigues, l'Urgell, Segarra, la Noguera, el Pallars Jussà, l'Alta Ribagorça, el Pallars Sobirà, el 94.2. A la comarca de la Vall d'Aran, el 97.7. A les comarques de Garraf, l'Alt Penedès, Anoia, el Bages, el Solsonès i el Berguedà, el 106.3. A les comarques de l'Alt Urgell i la Baixa Cerdanya, el 102.3. A les comarques del Baix Llobregat, el Barcelonès, el Vallès Occidental, el Vallès Oriental i el Maresme, el 95.3. A la comarca d'Osona, el 99.7. A les comarques de la Selva, el Gironès, el Baix Empordà, l'Alt Empordà, la Garrotxa i el Ripollès, el 96.6. Si desitgen més informació, poden trucar a Catalunya Ràdio